vosaltres, junt amb la Cobla La Principal de Tarragona. Nosaltres som la colla de sardanes de la Lira del Vendrell i venim aquí per divertir-nos amb una ballada amb tots vosaltres. Esperem que sigueu participatius, que vingueu a ballar amb nosaltres. No estem aquí per exhibir-nos ni per fer res de tot això, sinó per ballar sardanes, i estarem molt contents que vingueu i ho compartim plegats. Si algú no en sap, li fem un màster així ràpid i n'hi ensenyem. Doncs quan la Cobla Principal de Tarragona estigui a punt, començarem aquesta ballada amb una sardana del Jordi Feliu, al Pati de l'Ós. Quan la Cobla Principal estigui a punt, endavant.
Thank you.
No havíem agafat el carregador de tocar. El carregar. I hauríem de ficar fàcil. No, és que l'altre no sé ni quin fa, que l'he amagat.
Guiaves. Bé, on té la màquina? I has fet una cosa. Albert, no volia que es vegés la copla i Li diré si pot agafar, però potser no.
Thank you.